Bàsicament el que se posa en dubte, més que posar en dubte, el que s'està reivindicant és precisament que aquestes modalitats lingüístiques, que insisteix, o ho diu la Constitució, o ho diu l'Estatut d'Autonomia, o ho diu la Llei de Patrimoni Immaterial, siguin defensades i siguin conservades en el registre escrit, perquè si no estan en el registre escrit, en el final se perden. Jo entenc el que dius, que hi ha determinades zones a les Illes Balears que un pot tenir sensació de que no se perden, per exemple, en els pobles, perquè són contínuament xerrades, aquesta sensació no se pot tenir. En el cas de Palma, la sensació és una altra. Xerram de la pèrdua de la llengua catalana, diguéssim, posant davant el tema de l'espanyol, però en el final, en el cas de Palma, i no oblidem que el pes poblacional de Palma respecte del conjunt de les illes, en el final, aquí sí que s'està perdent. El que s'està perdent és català que es ratlla a Balears com el català més estàndard. Aquí està arraconat i desapareix a poc a poc. No, però a més s'està perdent també per una falta de referència. Si un viu a un poble, té ben clar que és la llengua dels seus predins. Quan un viu a Palma i l'està aprenent, jo quasi diria com el llatí escolàstic a altres moments, no sent que sigui la seva pròpia llengua, per tant, després, quan surt de l'escola, no l'emplea. Si aquest és el resultat de tant d'anys de normalització lingüística, jo crec que ha estat un fracàs. Crec que ha arribat el moment, potser, de plantejar-se si les estratègies no haurien de ser unes altres perquè la gent, quan surt de l'escola, quan surt del pati de l'escola, continuï xerrant la llengua de les illes.